Hola, què tal? Avui és un dia especial. Avui fa 100 programes, programa número 100 d'En Companyia. I, pel que fa a la meva persona, són més de 1.000 els que porto al llarg d'aquests anys. Però no patiu, no vinc a parlar de mi, no interessa. Avui venim a parlar de cinema. Precisament estem a Vic, als Multicines Sucre, i us preguntareu per què. Doncs, senzillament, fa uns dies va tenir lloc la presentació, no sé si curt o llargmetratge, perquè com que de cinema no hi entenc massa, però qui tinc al meu costat sí que hi entén, i amb ell esbaraninarem el què. Avui tenim amb nosaltres en David Conill. Hola, Sebastià. Què tal, David? Molt bé. Escolta'm, felicitats, Gràcies. No pel... Sí, també, però pel curt o llargmetratge, sinó perquè posar més de 300 persones en una sala de cinema per venir a veure una estrena que, doncs, en un divendres a la nit, no és fàcil. No, estic supercontent perquè la resposta per part de la gent va ser molt bona. En principi, la idea era fer un passe per l'equip tècnic i els més propers al curtmetratge, amb la intenció de que era l'única oportunitat que tindríem de poder-ho veure en gran, i calia veure-ho en gran, però un per l'altre ens vam anar animant i vam creure que potser estava bé obrir-ho a més gent i que tinguéssim fins i tot els inputs de gent que no han estat en el curt, que no sabien absolutament res, a veure com ho podien rebre. I a la realitat, doncs sí, vam omplir uns 338 persones aproximadament, i supercontent, perquè així ens vam tindre un ampli públic variat d'edat, de maneres de veure les coses amb una història que no era fàcil i per això... Ja m'ha quedat clar que és un curtmetratge. Sí, bueno, pels pèls, És que per quina diferència hi ha? Perdona, la meva... En principi es considera curtmetratge si dura menys de 45 minuts. A partir de 45 minuts i fins a 60, serien 59 minuts, és mig metratge, i a partir de minut 60 en amunt, perquè ara ja saps que es fan coses de 3 hores i algunes més llargues, llavors ja és llargmetratge. Però també és veritat que, per exemple, un curtmetratge, encara que tu puguis permetre de ser de 45 minuts, la distribució llavors és molt complicada. El curtmetratge té podríem dir, una distribució a nivell de festivals molt complicada. Per què? Perquè els festivals tenen que passar molta cosa, perquè hi ha molta cosa i molt bona per passar, i si passes depèn de quin metratge és complicat. Aquest dura 22 minuts, més o menys? 22, 21, ara ja l'estic allò 21 i poc, 21 amb els crèdits i tot. És a dir que sí, hi ha molts festivals que ara ja hem començat a parlar i l'entren pels pèls, és a dir que la durada té la que té tindrà. Sí que és veritat que hauria vengut el curt, per dir-ho d'una manera, si m'hagués durat més, però hagués valgut la pena. Però hem fet un remuntatge que no teníem previst inicialment, que l'ha fet molt més dens i molt més directe. Penso jo que està molt bé ara. Repeteixo que jo no hi entenc, però després direm el títol i parlarem més àmpliament. Però a mi, que no hi entenc ben res, em va donar la sensació, com aquestes sèries de les teles, que acaben, però que pot tenir continuïtat. A mi em donava la sensació que es pot allargar o és una cosa meva? No, és a dir, no és teva només, sinó que ja hi ha bastanta gent que m'ho van com mig reclamar i que hi veien més fronts, però jo no, jo el tanco deixant una porta oberta perquè la gent hi doni voltes després, però que s'hi doni ell mateix, que ell acabi de fer-se aquell curtmetratge que probablement jo havia donat algunes pistes i que aquestes pistes li serveixin per donar-hi voltes. Això em va quedar clar una mica amb les preguntes un cop acabat el passi, que la gent va fer algunes preguntes interessants en aquest sentit, poques però interessants. Sí, i encara després vaig tindre molta gent que públicament anant bé no t'ho fan i llavors t'envien missatges i a mi m'agradava perquè hi donaven voltes que ja eren sobre el que jo havia també planificat amb en Joan Capdevila, però que alhora, la veritat, continuo deixant obertes portes perquè la gent les hi pugui donar. I alguna gent m'ha aportat coses que jo no m'havia fixat i que crec que tenen molt sentit també, perquè alhora la veritat és que és complex, és molt complex. En David és una persona que fa molts anys que es dedica a aquest món i ha aconseguit un munt de premis. No els parlarem perquè ens en descuidaríem algun, però en tot cas és diguem, un projecte ambiciós aquest. A més, amb una diguem, col·laboració amb la gent de la Caseta, que tots coneixem els seus treballs excel·lents, i per tant això ja
jo crec que també et donava un plus, no? Sí, ho necessitava, és vital tindre algú a darrere com la Caseta, que en aquest cas no és que estigui a darrere, sinó que se't fica per davant per tibar-te i ho aconsegueix fer-ho gràcies a l'experiència que tenen. Sí que és veritat que jo els hi vaig proposar una cosa que trencava els esquemes amb els que fins ara estaven treballant, però potser també era una oportunitat d'obrir una nova visió a el que estan fent, que a més és superinteressant, però van aportar moltíssim, és a dir, jo podia continuar fent el que havia fet fins ara com a juliaire de tota la vida que em considero, que podia tindre, atendia a fer un pas més enllà que era necessari, i la Caseta hi va creure. Sí que és veritat que amb l'últim curtmetratge que havíem fet, el Et trencaré la sang, portàvem quasi un centenar de festivals arreu del món, una trentena de premis, i això em feia que tingués que intentar millorar, però no m'hi veia amb cor jo sol i volia que el projecte fos molt més bèstia. No em limitava només amb el temps, sinó amb tota l'estructura argumental, interpretativa i tècnica. Llavors, amb en David Fonseca, que havíem treballat junts, que ens coneixíem de feia molts anys, els hi vaig proposar. Vaig anar directament amb en David i vaig tindre la sort que em digués que sí. Tenia la sort prèvia de que amb Et trencaré la sang hi havia dues productores, una de Barcelona i una de Berga, que també em volien produir el pròxim treball, però la comoditat, la confiança que em donaven i que m'han donat, que en tot moment he tingut amb la Caseta, ha estat un encert perquè en el meu cas he estat acompanyat, m'han fet arribar on jo no arribava fins ara, m'han aportat coses tècnicament que jo desconeixia i que ells me les hi han facilitat, i m'han deixat treballar amb la gent que havia treballat sempre, deixant-me l'opció de triar els tècnics amb els que no havia treballat i pogués treballar-hi ara. Acabarem l'entrevista i encara els haurem dit el títol del curtmetratge. Algun dia tots serem jo. I ara ja ho podríem tancar-ho aquí perquè és prou llarg. Ja gairebé podríem acomiadar-nos. A més, jo ja sabia, perquè amb en David ja tenim una relació no personal ni íntima, sinó una relació d'amistat de fa temps, i sabia que algun d'aquests títols els escull el seu fill, en Ferran. Sí. Aquest també vas dir Aquest també és seu, Sí. Et repassaré, és a dir, en Ferran, de la filmografia que porto feta, els títols que són seus, i a més tots són magnífics. El primer de tots que em va fer, que va ser la primera vegada que vaig pensar, té una dot, o un don, que no m'hi havia fixat, que es titulava, el primer que em va proposar una vegada, d'un curtmetratge ja deu tindre 8 anys, 9, segurament, i imagina't lo petit que era en Ferran, era El lleó de tigres. A partir d'aquí van vindre Et trencaré la sang, i ara, doncs, algun dia tots serem jo. Com explico, i és important perquè s'ho mereix, en Ferran té autisme i l'autisme li fa tindre una sèrie de condicions que tenen molt valor, i una d'elles és la de poder crear títols, entre altres coses, però aquí me la porto al meu terreny, perquè quan jo tinc una història, tinc una idea, l'explico a casa, tothom l'ha vist créixer a casa i en Ferran el que més, però al principi de tot, abans que hi hagi un guió, en Ferran li explico com si fos un conte, no perquè sigui un nen tan petit i s'ho tingui que fer com un conte, però li explico com m'agradaria que l'entengués ell. I en el moment que ell ho entén, sense ser conscient de si ho ha entès tot o no, ell et proposa títols, però no és que els proposi perquè jo li estigui reclamant, sinó que un dia me n'en va dir alguns i d'aquí sempre tinc una variant per poder triar. Fes-en 5 cèntims només, perquè si algú no l'ha vista, doncs tingui l'oportunitat. Perquè, per cert, on es pot veure els qui no... A partir d'ara ja no es pot veure que no sigui en festivals, és a dir, ara comencem... Un canal de YouTube, algun lloc d'aquests no? En principi els curtmetratges tenen una carrera de festivals. Els festivals, en la gran majoria, si saben que tu ho has penjat a YouTube, ja no el volen, perquè els festivals volen tindre exclusivitat i l'oportunitat de que s'omplin sales per poder-se veure, i que ho trobo molt bé, perquè així ens mantenim el cinema viu, i això són durant 2 anys. El primer any es fan festivals més importants, el segon any es fan potser festivals una mica més de segona categoria, entre cometes, però per sumar currículum al final és el que ens ajuda llavors a demanar algun tipus de subvenció i tal. En tot cas, fes-en 5 cèntims. A partir d'aquí, què tenim? El curtmetratge ens explica la història d'una noia que està llicenciada en Medicina i que la seva primera feina, sense desvetllar gaire més, és la de fer-se càrrec d'un senyor que està als últims dies de la seva vida, que està postrat en un llit, i ella simplement es té que fer càrrec d'ell durant les nits. Entre treballar en aquesta casa on hi passarà tot el dia, diguem-ho així, és a dir, que compartirà amb una sèrie de personatges com a mínim curiosos de la casa, doncs la seva relació entre aquests, la persona a la que té que cuidar i una sèrie de situacions que aniran
fent dubtar del que hi ha de relació entre podríem dir, malalt i ella, perquè hi van succeint coses que la porten a dubtar de tot això. Dos temes. Un, els actors, encapçalats per la Júlia Cervera, i un altre aspecte a destacar, els entorns, els escenaris del curtmetratge, que són espectaculars. Sí, és a dir, els actors són una part importantíssima perquè la història sigui creïble. La Júlia Cervera fa un paperàs. És molt contingut, Hi ha hagut algú que m'ha dit ai, potser li faltaria alguna de sang, però no, jo sóc qui li treia sang a la Júlia perquè volia un personatge sec i que tingués molta presència i molta força, i a mi això m'agradava i crec que queda reflexat en el curt. Al seu voltant, en Josep Maria Alejandre, que és un actoràs amb el qual estic encantat d'haver-hi treballat per primer cop, en Ramon Enric, que és el meu actor fetitxe per excel·lència, que té una part camaleònica que sempre m'enamora i que et fa que siguis capaç d'oblidar l'últim personatge per entrar en aquest nou. I per últim el Moha Amazian, que fa un paper, doncs, podríem dir certament agradable, però també estrany dintre la pel·lícula. Al seu voltant una sèrie de secundaris, que ara no te'ls podria remarcar tots perquè tots estan molt bé i estan a l'alçada de la resta dels sectors. I els espais, doncs els espais sí, a mi m'agraden molt tindre un espai concret que em faci entrar a la història, que és superimportant i que al final sempre considero que és un personatge més, que per si sol ja explica una cosa. Si no és la història no tindria sentit. I aquí estem de sort que vam poder estar en dos espais. A l'exterior i a l'interior són diferents, encara que la història semblin semblants. Una és el castell de Vilagelança, que està està a Gurb, però entre Roda i Manlleu, diguem-ho així. I l'altra, la Casa Prat de Saba de Vic, que és un entorn que jo desconeixia completament i que m'ha superenamorat i que t'hi pots perdre i té un munt de coses i molt per explicar. Com ja veieu, podríem estar-hi molta estona. Jo podria estar ben calladet, perquè en David ja dona per molt més. Però bueno, ho hem de deixar aquí. En tot cas, escolta'm, felicitar-te per aquest treball que has fet, un de molts que has fet. Esperem que en aquest viatge que faràs per diferents festivals doncs reconeguin i, bueno, algun premi o altre com serà que no treguis. Sí, i si més no, si estem en festivals ja és alguna cosa. Correcte. No ens podem queixar. I també, com no, agrair a la gent dels Multicines Sucre que molt amablement ens han cedit aquest espai per fer, com deia al principi, aquest programa aniversari. Són 100 programes que a vegades dit així sembla que és no res, però són 100 programes. David, gràcies. Moltes gràcies a tu. A vosaltres també, gràcies per seguir-nos a les xarxes i també a la web de TV Osona. Fins a la propera, adéu-siau.